Amb motiu de la Diada de Sant Jordi, tot i que enguany toca viure-la diferent, us volem obsequiar amb la lectura Sant Jordi a la Cova del Drac, la llegenda desexplicada dels Vivim del Cuento, una original història narrada per petits grans artistes, els nens i nenes del Cuber. Diu que temps era temps, quan els ocells tenien dents. En la bonica vila de Montblanc hi vivia una població feliç durant la setmana, per a tu morida tots els caps de setmana. Expliquen que als afores de la vila hi vivia un drac ferotge que dormia de dilluns a divendres, però que els dissabtes es despertava i s'enduia tot el que se li posés al davant. Només s'atrava el diumenge, quan es ponia el sol. Cada divendres, tots els habitants de Montblanc, guiats pel seu rei, agrupaven a l'entrada del poble uns quants caps de bestiar i una bona collita d'hortalisses. Era un bon sistema perquè així aconseguien que el drac no els ataqués a ells. El problema, però, va arribar quan ja no va quedar cap vaca per munyir ni cap ovella per esquilar, ni un trist enciam per endur-se la pa. Tot s'emportava el drac. El rei, preocupat del seu poble, va decidir enviar uns quants soldats a provar de batre's amb la bèstia, a veure si d'aquella manera aconseguien alliberar-se per sempre d'aquell terrible monstre verd. Un escamot de soldats va anar a trobar el drac, guiats pels cartells que anunciaven la Cova del Drac. Quan van arribar a l'indret on dormia la bèstia, van trobar que era un lloc molt agradable. El primer que van veure va ser una llarga taula de fusta molt ben parada, com si s'hi anés a celebrar un gran banquet. Els soldats s'aviraven entre ells i no entenien res de res. Llavors va aparèixer el drac. Feia 4 metres d'alt per 2 d'ample i duia un davantal de color rosa lligat a la cintura. El drac se'ls va acostar i es va convidar un per un a seure's a la llarga taula. Morts de por, els soldats li van anar fent cas. El drac llavors els va omplir els plats d'un deliciós estofat de vedella amb patates. Els soldats, per indicació del drac, el van tastar. Mare meva, va dir un dels soldats, això és boníssim. Crec que mai no havia provat res tan bo, va dir un altre soldat. Senyor drac, moltes felicitats. Vostè es mereix una estrella Michelin, va dir el soldat que manava més. El drac estava radiant i feia salts d'alegria. Per fi, després de molt de temps, algú havia anat a la seva cova degustant els seus plats més suculents. Com que els soldats no tornaven, la gent de Montblanc estava convençuda que el drac se'ls havia cruspit i va pensar que aviat atacaria la vila per menjar-se a tothom. Te'ls van tremolar la por! Sonar el drac i així, mentrestant, els altres se salvarien fins que trobessin una solució. Encara que la decisió no va agradar gaire, tots van entendre que era l'únic remei. La princesa, que era molt valenta, no ho veia clar i va decidir fer trampes. Va posar-se una amb totes les bolletes i, és clar, el dia del sorteig va sortir escollida ella. La princesa va pujar dalt d'un cavall blanc i es va allunyar mentre tot el poble plorava desconsoladament. En arribar a la cova del drac, la princesa va trobar tots els homes del seu pare estirats per terra dormint. Va saltar per sobre totes les patxes dels soldats una per una fins que va arribar a l'entrada de la cova. Allà va trobar un drac immens amb un davantal rosa i que estava rentant plats. La princesa s'hi va acostar molt enfadada i li va dir: "Què significa tot?"
aquell plat, sobretot perquè feia molt bona cara. Era un plat, sí, sí, esplèndid i meravellós. Tant li va agradar que la princesa va suplicar al drac que li permetés l'honor de fer d'aprenent de cuina al seu costat. Mentrestant, al poble, el rei, que estava molt trist, va convocar els seus consellers i els va manar que trobessin una solució al problema. Van mirar i remirar tota mena de llibres durant un dia sencer, fins que un d'ells va exclamar: «Eureka! Hem de convocar el cavaller Sant Jordi!» Tothom creia que Sant Jordi era un gran heroi, però d'heroi no en tenia ni la punta del nas. Era un porruc de mena i mai no s'havia enfrontat a cap bèstia ferotge. El rei, en veure, va armar, li va donar un cavall i el va enviar a trobar el drac. El pobre cavaller va arribar fins a la cova del ferotge animal i, en veure tots aquells soldats escampats per terra, es va posar a tremolar de por. Després va veure la princesa fent la migdiada sota un arbre i va pensar que era morta. I finalment el va veure allà al davant, tenia el famós drac. El drac, en veure que tenia una nova visita, s'hi va acostar corrent per convidar-la a seure a taula. Però de l'ensurt, el cavaller Sant Jordi es va desmaiar, amb tan mala sort que va anar a caure damunt d'un roser. A Montblanc passava les hores i el rei estava tan impacient que va decidir ell mateix que anés a buscar el drac. Va agafar el seu cavall i se'n va anar cap a la cova. Quan hi va arribar, els seus homes estaven dormint. La princesa intentava despertar el cavaller Sant Jordi, que s'havia desmaiat just damunt d'un roser. I el drac estava preparant una infusió relaxant per al cavaller. Però es pot saber què passa aquí? Va dir. La seva filla li va explicar que el drac era el millor cuiner que havia vist mai. I que els seus homes estaven fent la migdiada després d'un gran tiberi. El rei llavors ho va entendre tot i va demanar als seus homes que des d'aquell dia es dediquessin a portar al drac els millors aliments de la comarca perquè els pogués cuinar i oferir al poble. Així ho va fer. I la princesa, val a dir-ho, es va convertir en un excel·lent ajudant de cuina. Ah, i el cavaller Sant Jordi va viure tranquil i feliç per sempre més, servint les taules de la cova del drac. En el nou restaurant en Montblanc, on gent de tot el món s'aturava a degustar els excel·lents plats que s'hi servien. I vet aquí un gos, i vet aquí un cat, el nostre Sant Jordi confinat.